Porque se ven que son mediterráneos, tienen culturas compartidas, una cultura de carrer, una gastronomía relativamente semblante. También hay diferencias en el interior del País Valencià. No es lo mateix l'Horta que es l'Alcoyà, en la que tenía una tradición distinta, ¿no? Bueno, tenemos muchas cosas en común, ¿no? Claro. Desde el principio tenemos una diferenciación política desde la Corona de Aragón, que probablemente nos digan los historiadores que ha generado una percepción de identidad privativa valenciana, que no tiene por qué ser en absoluto negativo. El tema es que algunos han volgut explotar esa diferencia en un sentido de odio o de catalanofobia, ¿no? Que ahí se unía el problema, ¿no? Bueno, nos faltan de todas maneras los estudios antropológicos, lo que la pregunta que tú me dius tendrían que analizar y estudiar fil per randa en quins aspectes tenim coses en comú, tenim coses separades i tenim coses privatives, no? Però insistir, qualsevol societat té elements comuns i té elements diferents entre la pròpia societat. No tots els catalans són iguals, ni tots els valencians per comarques són iguals, tenim diferències de comarques d'interior i comarques costaneres, diferències de comarques més industrialitzades i menys, al País Valencià també hi ha elements de diferenciació, no? El tema, no sé si exactament què és el que voleu preguntar en això, vull dir, ara, si el que esteu preguntant és que si els valencians catalans som objectivament més semblants entre nosaltres que els valencians andalusos, si això és la pregunta, seria que és obvi que sí. Això és obvi que sí. Entre altres coses, perquè hem compartit tradicionalment un estat, hem compartit una llengua, que implica normalment una certa visió del món, etcètera, etcètera, no? És a dir, això és evident, no? És a dir, tenim més coses en comú que amb altres societats. El que ocorre és que de vegades Freud nomenà el narcisisme de les petites diferències, els humans, de vegades, malgrat ser molt propers, tenim elements en els que ens identifiquem d'una manera molt significativa, no? Per exemple, això n'hi ha un sociòleg de la Universitat de València, Antonio Ariño, que fou director de la meva tesi, que anomena el síndrome de diferenciació marginal. Les fogueres d'Alacant són objectivament una variant de les falles de València. Però tu vas a un foguerer i li expliques, si li dius que les fogueres són una mala còpia, que no estic dient jo que ho sé, dic, si tu digueres que les fogueres són una mala còpia de les falles, un foguerer se sentiria ofès, se sentiria indignat i se sentiria probablement maltractat. Per tant, de vegades, en elements xicotets de diferenciació se poden fer grans coses. De vegades, Francesc Guarner té sis volums que recorda que són els pobles valencians parlen els uns dels altres. És a dir, de vegades en una comarca, entre els de Gandia i els d'Oliva, pensen que els altres són no sé què. Això forma part de les situacions normals. És a dir, els individus ens identifiquem amb coses primàries i ens diferenciem dels altres. I per tant, els valencians i els catalans tenen aquesta situació. Són molt semblants i per tant, doncs això fa que determinats aspectes els alcem a categoria, no? De vegades, els valencians són molt divertits i els catalans, jo he sentit dir això, els catalans són més avorrits. Doncs mira, vostè depèn, jo conec valencians molt avorrits i catalans divertidíssims. És veritat que hi ha hagut una major tradició industrial a Catalunya, que això genera uns canvis socials, una major modernització, però tampoc tenim unes grans monografies que s'hagin dedicat a estudiar efectivament algunes coses, però sí que tenim, a veure, és lògic, no? És com si diguéssim, bueno, doncs, molts dels americans actuals són descendents d'angloparlants i, per tant, doncs, ahí han d'haver elements comuns. Sí, perquè jo crec que és una espècie de venjança. És una reacció molt humana, val? Jo no vull que t'independentis perquè si no te fastidies. Y respecto al aspecto social, creo que la sociedad valenciana dista molt de la catalana. Pues sí, perquè per una cosa molt important és el residu valencià. El residu valencià és molt diferent del català. Per exemple, la manera en què se fan les transmissions, les successions, a ell se li dona tot al primogènit, tot pel primer.
y es una ciudad más, más diferente. El valencià es más... El valencià, la configuración histórica del valencià ha sido que siempre cada familia tenía un camp, unos animales, un comercio, y todos eran ninguna más rica que ninguno, pero todos eran más igual, ¿no? Y eso se lo están cargando. Eso se lo están cargando, y siempre en el programa. Ya, pues ya tiene camps de... Ya no sé, antes sí, antes era la Fontarriquea. Y sí, el carácter valencià es diferente. Yo creo que tenía un estudio de la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona que mira el genoma de diferentes autonomías, y la genética valenciana es la más diferente de toda España, es que la de los vascos, y no es igual a la catalana que siempre. O sea, el genes que tenemos valencians, la genética, es diferente. Y somos un pueblo que va a estar... estiguen así més temps els musulmans, berbers i els jueus que en el resto de España. O sea, así estiguen en els moriscs hasta el segle XVII, 1609. Y tenemos una otra forma de ser, una otra identidad. Somos un poble molt obert, somos un poble diferent. Yo pensé que no, yo pensé que els valencians no odien a ningú. Els valencians no odien a ningú y no hem de odiar a ningú. Y cuando un valencià se enfada, es porque algú des de fuera li està atacant. ¿No? Y els valencians son molt nostres. ¿No? Si por ejemplo hemos atacado y hemos dicho en quienes falles, o que la paella o que lo que siga es una cosa catalana, pues los valencians se enfadan enseguida, ¿no? Y lo defendemos. El otro día, entonces, es más una actitud prepotente desde fuera que nos intenta machacar, a lo que reaccionemos, ¿quién tendría odio a ninguno? Nosotros no tenemos odio a ninguno. Pero lo que está claro es que si desde Madrid no te donen la financiación que te toca, o sea, que den ahí y de este igual que eres corrupte, no os odies. Pero yo ya estaré vivo, a ver si volvésemos entre él. Yo no vas contra tú, pero lo nuestro es nuestro, lo tengo usted, no ser fiscal. Si desde Cataluña te digo que lo que tú parles es una lengua vulgar, que nos catalá pur y tal, bueno, pues eso es igual que feien los nazis, o igual que feien, o es igual que feien los rusos, feien los ucranianos, en que digo que lo puro es el ruso y el ucraniano es una lengua, no sé qué, igual que feien Yugoslavia, en Yugoslavia también, igual que si servís para lenguas no paregudes, es cuando escriben en alfabeto yatí, como vosotros, y el serbis copian a los rusos y escriben en alfabeto cirílico. El serbis dicen que el escuadro es para el mal, el serbi. El escuadro dicen que no. Todas las lenguas nórdicas, cada lengua es danesa, es sueca, incluso tienen diferentes ortografías para la mateixa lengua nórdica. Y cada uno sabe lo que es, según nos ataquen entre ellos. Pero parece que tenía una intención desde fuera que absorbir y fagocitar lo valencià. Y bueno, pues eso no es odio, pero digo, ya, se prou. A ver, eso es para una tesis doctoral, eso ya es para tres volums. Sí. Anem a fer-ho ràpid. A veure, que es evidente que la cohesión social allá dalt es molt més forta. Vull dir, la historia es larga. Allá a veure, València, por si puc dir-ho ràpid, era lliure canvista. Què vol dir? Que necessitava vendre taronges a l'estranger. Els catalans eren proteccionistes perquè tenien el tèxtil. Aquest proteccionisme volia dir que havien de manar o influir sobre l'Estat perquè els arancels i demés... Bueno, i allò va fer que aquella societat es cohesionara molt, mentre la valenciana el que li interessava era el que passava en Berlín. Així no havia. Per tant, aquella societat es cohesionarà molt i també és veritat que allà hi ha l'església, recordeu Montserrat, per exemple, Montserrat, una església diferent a la nostra. L'església, que l'església és molt important. Vull dir, quan diuen que Castelló són diferents, no pensat per què són diferents de Castelló, perquè són diferents. Doncs perquè des del segle XIII Castelló ha estat sota la diòcesi de Tortosa, hasta ara. A lo mejor cuando me llevo a la iglesia de vosotros acaba. Y la iglesia pesaba mucho, marca un país, Castelló de fet, estos líos de València, no existían, no lo entienden. ¿Por qué? Porque la iglesia se ha modelado, allá hi ha tres, en una sociedad de haber tres o cuatro eixos, la iglesia. ¿Qué pasa en la burguesía valenciana? Pues la burguesía valenciana primero no es burguesía, son ricos, que es distinto.
són rics. No han fet, ara han fet Palau, ara han fet l'òpera. La segona l'òpera està de 1800, de les més importants d'Europa. Hi ha hagut una burguesia potent. Hi ha hagut, per exemple, el Pere Maria Ors no el clavaries ahí dins la burguesia? Era un personatge raro. Un personatge raro. I a més era un personatge sol. Sí, no formava part de la classe social. Don Pere Maria era un personatge que mereixeria una entrevista, m'ho contaré un dia. És un gran personatge. Hi ha evidentment una ciutat més cohesionària que sí. Així, entre altres coses, tenim el problema de València ciutat. València no és capital d'este país. Barcelona és capital de Catalunya. Tu vas a Lleida i està tot contra Barcelona. Ai, Barcelona! Però va, Barcelona. Així, la capitalitat de València arriba de Borriana, que fan falles, a Dénia, que fan falles. A partir d'ahir, els senyors d'Alacant, quan acaben el 24 de juny Sant Joan, el crit tots de puta València. No se senten representats, no tenen capital. I un país que no té una capital potent és un país desmembrat. Des del Coix 76, és d'Alacant, no sé, és de Castelló, no volen sentir parlar de València, perquè no l'han reconeguda com a capital. Entre altres coses també per la dimissió de la llengua, la dimissió de tot, de la burgesia, i per tant és un país que no està guiat. No s'enganyem, no hi ha les estructures que el guien. Una capital, París és fonamental, i Londres és fonamental per a construir la Gran Bretanya, la Gran Bretanya, però així és una cosa que ens ha fallat. Per tant, no hi ha cohesió ni en el món de l'Església, ni en el món de... Bueno, cohesió de l'Església que la té, però des de l'Església nostra, en el món de la burgesia. I després el proletariat que hem tingut, a part de la CNT, però sobretot en València, hi ha un senyor que ara van homenatjar tot l'any i que té algunes virtuts, Don Vicent Blasco Ibáñez, que va ser un personatge, un gran novel·lista, un gran escriptor, que té alguns aspectes interessants, com el republicanisme, l'anticlericalisme, la llibertat, aquelles històries, però, en canvi, políticament, va desfer València. Aquest moviment, que és dia de russista, no és dia de russista, anticatalà, anticatalà, totalment. De fet, després ve Olizondo i tota aquesta gent del moviment de Don Vicent Blasco. Per tant, vull dir, no ha hagut líders tampoc, i, per tant, tu vas a Catalunya, Cambó, tal, Macià, no sé qui, així, qui tenies? Villalonga, sí, però Villalonga, la primera canvi, se'n va a guanyar diners i deixar tota la política. Havia fundat un partit molt nacionalista, però quan arriba la República se'n va a la CEDA, a les dretes espanyoles. Per tant, diguem-ne, i per tant, ja és un país molt desvertebrat, des de la ciutat, la gent, els lideratges, les classes socials. No estic fent derrotisme, però hem de saber la veritat.